Seguim el magazín de Ràdio Sant Feliu. Recordeu la sintonia al 105.3 de la FM i radiosantfeliu.cat, la pàgina web a través de la qual ens podeu escoltar en streaming o també recuperar a tots els nostres podcasts. Avui ens volem fer ressò d'un llibre que s'ha fet aquí a la nostra ciutat, a Sant Feliu, un llibre força important, i ara entendrem la rellevància d'aquesta obra. Es tracta de la parròquia de Sant Llorenç, de Sant Feliu de Llobregat, 500 anys d'història. Una obra que recull 5 segles de trajectòria d'aquest símbol patrimonial de Sant Feliu. Per parlar-nos d'aquest llibre, avui comptem aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu amb la presència d'en Josep Maria Domingo, rector de la parròquia. Josep Maria, molt bon dia, benvingut. Bon dia, gràcies. I també tenim dues dones. Elles són les directores d'un equip de persones, d'autors i autores que han participat en aquest llibre i també han estat autores de bona part d'aquest llibre. Elles són la Mariluz Retorta. Bon dia, Mariluz. Bon dia. I la Carme Sant Martí. Bon dia, Carme. Hola, bon dia. Què tal, com esteu? Molt bé. Home, suposo que contents i contentes, no?, de que per fi aquest llibre que ha portat tanta feina ja estigui circulant, eh? Ja estigui, podríem dir, al mercat. Sí, perquè hem estat més de 2 anys treballant en aquest projecte i veure que s'ha acabat, ben acabat i a temps, i que ha estat una font d'aprenentatge i de relacions, doncs sí, és molt... Mm-hmm. Molt gratificant. Molt bé. Doncs començarem pel principi, és a dir, no sabem si va ser abans l'ou o la gallina, en tot cas, ens agradaria saber com sorgeix la idea d'escriure aquest llibre. Sabem que la parròquia compleix 500 anys, però és la parròquia qui busca les autores, són les autores que diuen, escolta, podríem fer un llibre d'això, com sorgeix? Com diu la Bíblia, al principi ja existien les autores. Vull dir que elles, ja ho sabeu, que tant la Mariluz com la Carme i d'altres, elles especialment doncs, són historiadores de professió i s'han dedicat molt a estudis diversos d'història i en concret de la història de Sant Feliu, amb llarga dedicació, i han publicat obres. Llavors, s'escau que... hi ha un moment que des de la parròquia ens n'adonem que s'acosten uns aniversaris importants. El 2021 vam celebrar els 75 anys de la construcció del temple, uh-huh, de la benedicció del temple a la... que es havia destruït quan la guerra, i a la postguerra, el 1946, es va beneir l'actual, que coneixem. 75 anys, ja s'havia fet unes festes importants, quan els 50 anys, vam dir els 75, s'han de celebrar. Però, mirant la història, també veiem que el 2024 s'escauran els 500 anys de la fundació de la mateixa parròquia com a tal. Dues efemèrides, i vam dir, això... s'ha de celebrar de moltes maneres. Vam fer un programa d'actes molt diversos que s'han anat fent, sí, però una de les propostes era fem un llibre de història de la parròquia d'aquests 500 anys. Llavors va ser quan vaig anar a trobar a la Mariluz, a la Mari Carme, també havia parlat amb algun d'altre dels autors, que després esmentarem, i va anar començant escalfar una mica l'ambient, uh-huh, i les perspectives, anar-ne parlant, de lluny, però perquè s'acostava l'origen del llibre és aquest. També la referència d'altres parròquies veïnes del Baix Llobregat o d'altres llocs, que també amb motiu d'una efemèride és així important, doncs s'ha fet un llibre. I en concret, per la referència, vull fer esment d'un gran historiador del Delta, que va ser el doctor Jaume Codina, molt estimat i conegut, que era del Prat de Llobregat, jo en aquell moment era rector del Prat, i es van escaure no els 500, sinó els 450 anys de la parròquia. I ell també va impulsar, amb altres col·laboradors, que féssim un llibre d'història. Tenia aquesta referència. Havia sigut una experiència molt bonica i molt ben rebuda per la comunitat, tant la parroquial, podríem dir, com àmpliament per la ciutat. I aquí... em va semblar que això seria bo
per la parròquia i per Sant Feliu. Molt bé. El primer càsting, podríem dir, el supera la Mariluz i la Carme, però després hi ha altres autors i autores que també hi participen. Es busquen des de la parròquia o són elles com a directores de la publicació les que compten amb aquestes altres veus? Hem anat fent un equip. O sigui, des del primer moment hi ha aquest nucli inicial, elles dues també, la Carme i la Mariluz, ja estan acostumades a treballar juntes amb altres projectes, i anem parlant-ne. Es fa una primera planificació del llibre per una successió d'etapes i, clar, es veu que ha de ser una obra de col·laboració perquè és molt abasta tant. Llavors, després d'aquests segles inicials de la Mariluz i de la Carme, que arriben fins al segle XIX, quan entrem en el segle XX i XXI, amb elles busquem, proposo jo, persones que diuen que sí, persones que diuen, mira, m'agradaria però no puc, i hem d'anar trobant l'equip. I llavors estic molt content, és dels valors, hi ha un valor, podríem dir, extern, objectiu del llibre, que és el seu mateix contingut, la investigació, però hi ha uns valors interns, que és la comunicació entre els diversos autors i el treballar conjuntament i l'ajudar-se i el compartir punts de vista, i que això ha sigut molt, molt bonic i molt estimulant. Llavors, en el segle XX, l'Esther Achuel fa tot el llarg període de la primera part del segle XX, ella ja explicarà el contingut, però com a autora, fins a arribar a la postguerra llarga, fins al Concili Vaticà. El Jordi San José i el Ferran Prats agafen aquests 40 anys des del Concili Vaticà II fins a la creació del nou bisbat. El 2004 a 2024, que també l'efemèrides que celebrem són els 500 anys de la parròquia, principalment, però també de torna s'escau, que són els 20 anys del nou bisbat, el 2004-2024, amb l'afegit que ara acaba un període perquè el bisbe Agustí es jubila, i ve un nou bisbe. Bé, doncs també volíem celebrar aquests 20 anys. Llavors aquí fem un equip amb gent també com la Mercè Fernández Coca, la Maria Tovella Canals, el Josep Maria Bosca Rigol i un servidor que fem aquest període dels 20 anys de la parròquia. No fem la història del bisbat, fem la història de la... I finalment el Joan Torres Viver fa... Torres Ferret fa el... Viver el pintor, el seu pare. Doncs fa un capítol també molt interessant, de descripció i valoració i del que és el temple, la catedral com a tal, en les seves vessants arquitectòniques i artístiques. Molt bé. I així és com van sortint els noms i cadascú busca les ajudes també que necessita per poder aportar, sota la direcció de la Maria Carme i la Maria Luz Retuerta, que han estat unes directores excel·lents. Jo els he dit moltes vegades, no em fa res dir-ho aquí un cop més, perquè han liderat i han apretat perquè fos possible. Molt bé. Mariluz, a veure, si haguéssim de definir aquest llibre, com el podríem definir? Bé, a veure, és un llibre d'història, perquè també al principi es va parlar de que si es feia un llibre commemoratiu. Nosaltres, la Carme i jo, ho teníem molt clar des del principi, que volíem fer un llibre d'història, aprofitant la commemoració, però un llibre d'història. I llavors, que té? És de recerca, vol dir que no és un refregit o sofregit o el que sigui de dades anteriors, sinó que aporta tota la informació possible. Hem exhaurit totes les vies que hem pogut, i és de recerca, però té un format molt visual i molt... creiem molt atractiu. Té 125 imatges, molts gràfics, tots fets expressament per l'obra, vull dir, l'elaboració dels diferents autors. També voldria recordar que hi ha una il·lustradora que abans no s'ha esmentat, que és la Núria Feijó, que il·lustra i recrea en diversos capítols l'evolució del paisatge. Jo crec que això és també una aportació molt interessant, i els diferents temples que ha tingut la parròquia fa una recreació, però basat en els documents. Bé, és un llibre d'història, però de història de la parròquia, però semblaria que és una cosa molt concreta i molt petita. Bé, molt petita no és, perquè la institució de l'Església ja té un abast molt gran. Des de l'època medieval
que també parlaré d'això un moment, doncs inclou tota la vida local. La vida local de Sant Feliu neix al voltant d'una capella, al segle XVI, XI, i entorn d'aquest fet religiós es desenvolupa la vida de Sant Feliu. És a dir, té un paper molt important, però més enllà d'això és la història de Sant Feliu. Vull dir, estudiar la història de la parròquia de Sant Feliu és fer la història de Sant Feliu. Uh-huh. Des d'una perspectiva molt interessant per nosaltres, perquè hem fet nosaltres, la Carme i jo, i amb altres autors, la història de Sant Feliu, però no havíem fet, no havíem mirat des d'aquesta perspectiva. Uh-huh. I enriqueix molt la història de Sant Feliu. Uh-huh. Carme, estem parlant de cinc segles d'història. Això... poca broma, per resumir-ho en un llibre. A veure, és veritat que nosaltres hem posat aquest títol perquè 500 anys són des de la fundació de la parròquia. Però la veritat és que el llibre comença al segle XI, perquè el que s'ha volgut és explicar què és el que hi havia i com s'arriba a tenir la parròquia. Uh-huh. I això és un procés que ocupa una part, diguem, important del primer capítol i que crec que ajuda molt a veure el valor que té precisament la creació de la parròquia. Per tant, de fet, va des del segle XI fins al segle XXI. Uh-huh. Déu-n'hi-do. Sí, sí. Com s'ha estructurat el llibre? No va per segles, sinó per períodes, no podríem dir, o per etapes, sobretot marcades per fets concrets, no? Per fets destacables. Bé, de fet sí que l'hem estructurat una miqueta en segles perquè ens anava bé amb els períodes. Coincideix. Bastant, coincideix sí. És a dir, el primer capítol doncs, va fins a la creació de la parròquia. Uh-huh. I després, el segon capítol és un capítol que es dedica sobretot al Concili de Trento, que és un concili fonamental. Uh-huh. Perquè nosaltres el que hem volgut amb aquest llibre, la idea que nosaltres hem pensat per aquest llibre era parlar, analitzar i estudiar la vida de la parròquia, és a dir, dels rectors, dels vicaris, de què és el que fan la parròquia pròpiament i què fa els que estan al costat del rector i dels vicaris i dels coadjuns i de tothom, que és la feligresia. Nosaltres hem agafat aquests dos elements i els hem agafat des del principi fins a arribar al segle XXI. Uh-huh. Aquest ha estat l'objectiu, que treballen junts, a vegades amb més acords, com és la vida, a vegades amb menys, sí, però sí, col·laborant. I això és el que hem portat, però al costat d'això hem hagut d'analitzar, per un costat, els canvis que ha tingut l'Església, que han afectat aquesta comunitat, i per altra banda, els canvis que hi ha hagut des del punt de vista històric, que també han afectat la comunitat. Uh-huh. Per tant, hem hagut d'estudiar molt l'evolució de l'Església. El concili de Trento és fonamental, però abans ja hi ha altres concilis que també ho marquen. Veure com això incideix en la comunitat, en els rectors, que també hi ha un canvi molt important, i després, quan arribem a l'altre gran concili, que és l'altre punt d'inflexió, com ha explicat el rector, que és el Concili Vaticà II, que hi ha un altre canvi importantíssim. No és que no hi haguessin concilis al mig, però aquests són molt rellevants. I nosaltres els hem fet servir de referència i de referent pel que fa a la vida de la comunitat. Uh-huh. Jo crec que això és el que nosaltres hem volgut fer. I, per altra banda, clar, els canvis polítics incideixen també en la vida de l'Església i en la vida de les parròquies. Aquest ha estat l'eix vertebrador del nostre discurs. Uh-huh. A l'hora de recollir tota aquesta documentació per elaborar el llibre, clar, de vegades és relativament fàcil, de vegades és molt complicat, sobretot quan parlem de documentació de fa tant i tant de temps. Fora d'antena m'heu dit que fins i tot heu anat al Vaticà, no? A buscar informació. Sí, bé, el que hem fet és exhaurir tot el que podíem trobar. I teníem unes dificultats perquè, entre altres coses, per fer la història de la parròquia és fonamental l'arxiu parroquial, i ens faltava, perquè durant la Guerra Civil es va destruir la major part, només queden els llibres sacramentals, no tots, però queden això, però la major part, el gruix de l'arxiu no hi era.
però clar, per això hem fet un buidatge de tots els arxius barcelonins que ens podien aportar informació. Arxiu de la Corona d'Aragó, arxiu de protocols, arxiu del Bisbat de Barcelona, aquest és fonamental, arxiu de la Catedral i en menor mesura l'arxiu del Bisbat de Sant Feliu, que conté l'arxiu parroquial de Sant Feliu després de la guerra, no? Uh-huh. Amb això és... Ah, i a l'arxiu del Vaticà, que també vam anar per veure què podíem trobar en aquell Mare Magnum, que era difícil. Una cosa que volia dir també, que era important, i abans no s'ha esmentat, que el llibre hem disposat d'un suport institucional molt gran. Això també pot explicar. Uh-huh. I també hem pogut treballar amb professionals de l'edició. Hem treballat, volia recordar que és una editorial, que això permet una distribució gran, uh-huh. l'editorial F2, i això també ha donat una professionalització al procés editorial gran. I hem disposat, és un llibre editat per la parròquia, uh-huh. Per l'Arxiu Comarcal i amb el suport de l'Ajuntament també volia recordar uh-huh. això. Molt bé. Sí, s'ha de... els ajuntaments successius, així com la parròquia sí. té la seva successió de rectors i de... Els consistoris també, no? Els consistoris successius, sí. I he de dir que amb tots els que he tractat i he treballat, de diferent composició, doncs sempre amb els alcaldes, alcaldesses, els regidors de cultura, doncs hi ha hagut aquesta bona recepció i suport material també per tirar endavant aquest projecte uh-huh. i aquesta bona entesa que es va sortint com un ritornello constant, que la història de la parròquia i la història de Sant Feliu uh-huh. És una parella bastant ben avinguda. Com tota parella, pot ser que hi hagi algun moment de... Sí. Quin ha estat el període més difícil de documentar? És clar, és que depèn, perquè cada període té... unes dificultats en aquest àmbit. Per exemple, el cas de la Mariluz ha tingut molta feina perquè ha tingut una documentació molt àmplia i molt difícil de llegir. Uh-huh. A vegades la lletra realment m'ensenyava, jo és que no podia ni entendre una paraula. S'hi ha hagut de dedicar moltes hores per entendre molts dels documents, molt llargs i molt complexos. Uh-huh. Per tant, en aquesta primera època, la de la Mariluz, la documentació... és fonamental i ha sigut molt difícil, això. Trobar-la i llegir-la i entendre-la i treure'n el que n'havia de treure, que n'ha tret un profit extraordinari perquè és una bona recercadora, molt bona. En el meu cas, la documentació, clar, jo també l'he hagut d'anar a buscar als arxius, però la meva documentació té una lletra més fàcil de llegir. Uh-huh. Jo he tingut la sort de poder treballar el que deia ella, els llibres sacramentals, que són una preciositat total i absoluta, i que és una font d'informació inesgotable i que també té la seva dificultat, però no té la dificultat de la documentació de la Mariluz. Clar, en el cas del segle XX han hagut de basar-se en altra documentació també, i és documentació de premsa, han hagut de treballar a fons a partir de la premsa i després també d'arxiu i després també fonts orals. I han hagut de fer un esforç important de recollir opinions de la gent que amb el temps això també es perdrà i, per tant, forma part de la història de Sant Feliu i de la història de la parròquia. I en aquest sentit han tingut també molta feina per vigilar de que li coincidissin les informacions, que fossin complementàries, perquè a vegades les nostres memòries són una mica selectives. Per tant, hi ha hagut una miqueta de tot. Però tots i totes hem fet la feina que hem pogut en aquest sentit de basar la nostra documentació, de referenciar-la i de que tothom pugui saber d'on hem tret la informació que nosaltres tenim en el text, que posem en el text. És molt bonic fer això, molt entretingut, però aprens molt i efectivament te n'adones fent aquest treball de la rellevància enorme que ha tingut la parròquia, les parròquies, en la vida de les comunitats, a nivell de Sant Feliu per descomptat i a nivell de tota Europa Occidental i més enllà.
ha sigut molt interessant, realment. Sí. Com ha evolucionat aquest paper de la parròquia al llarg de tants i tants segles? Es pregunta ja de xerrada de dues hores, amb preguntes del públic incloses. Bueno, clar, al principi l'època medieval era tot. Uh-huh. És que la comunitat es crea a l'entorn d'una capella. I és aquesta petita comunitat, que eren quatre gats, els que tiren endavant l'església, que era els senyors feudals, les capelles pertanyien als senyors feudals, però alhora les capelles pertanyien a dues parròquies. Aquí és molt important el paper de la gent de Sant Feliu, que eren pocs, i que patien les pestes, les guerres, i que això va fer que aquest entorn de Sant Feliu cada vegada quedés d'alguna manera més aïllat de les parròquies i que cada vegada més els habitants de Sant Feliu prenguessin consciència de que era imprescindible tenir una parròquia pròpia perquè era la seva pròpia identitat, no només per rebre el sagrament, sinó perquè era la pròpia essència. I això és un procés molt interessant, a mi m'ha apassionat, que de la revolta pagesa dels remenses, que és l'alliberament dels malsusos, passen a la independència parroquial, a lluitar per la independència parroquial. Jo crec que li dona això un paper molt específic a Sant Feliu. I tot lo de Trento, que ha explicat també la Carme, canvia molt, i fins que aquesta comunitat no creix en la migració occitana, no poden mantenir l'església. Triguen molt en poder, perquè l'església de Sant Feliu la paguen, el rector el paguen els propis vilatans, sense haver de deixar de pagar els rectors cadascú, el rector de Sant Just i de Sant Joan. És a dir, és una voluntat d'existir. Uh-huh. I això està molt arrelat. Després l'església canvia molt, ja ho explica la Carme, en els segles XVIII. Ja, tu explica'm una mica això. Sí. Bueno, clar, va canviant com va canviant la societat, perquè l'església, la gent de l'església és la mateixa gent que hi ha al consistori, diguem, no? Que travessen la plaça i van des de l'Ajuntament, van a l'església. I els que formen l'obreria, és a dir, els obrers de la parròquia, també estan a l'Ajuntament i són els que treballen la terra. I són els que... És a dir, sempre és la mateixa comunitat el que fa això. Però és que canvien els temps i aleshores es veu la influència de la Il·lustració, de la Revolució Francesa, i després hi ha un canvi molt rellevant quan apareixen els liberals al poder, a partir de l'any 1833, amb les desamortitzacions, etc. Que aquí a nosaltres no ens afecta, perquè nosaltres no teníem convents aquí a Sant Feliu. Però, clar, tota la legislació afecta. Jo volia, amb això del rector, volia dir que, efectivament, la Mariluz deia que el rector el pagaven els vilatans, que efectivament, i el pagaven... O sigui, havien de recollir els diners, com si diguéssim, els fruits de la terra i tal, que tenia assignat cada any. I no tenia ni delmes ni primícies, és a dir, no tenia la dècima part de les collites o la vintena part del blat o el que fos. I, per tant, Sant Feliu era una parròquia pobra. I el rector aquí el designava la vila, l'Ajuntament. Hi havia una comunitat, un grup, que designava el rector. A diferència del que passava gairebé a tot arreu, que era per oposició, perquè el rector arribava a una parròquia per oposició. Aquí no. Uh-huh. I aquesta és una particularitat molt important. O sigui, aquí a Sant Feliu tot és diferent. És molt especial, perquè això imbricava molt la parròquia amb la comunitat. Clar. Imbricava més, que clar. Ja normalment ho era, però aquí era més, estava molt més relacionat. I d'alguna manera ho alimentava, perquè la gent de Sant Feliu crea la parròquia, però és la parròquia la necessitat de tenir una església pròpia la que crea la consciència de que eren una comunitat. És un diàleg. És un diàleg d'un aspecte amb l'altre. És a dir, van creixent alhora. Com a ajuntament es crea a finals del segle XV unes estructures embrionàries d'ajuntament, que llavors se'n deia universitat, i aquesta estructura embrionària es crea perquè necessiten reunir-se els habitants de Sant Feliu
per fer-se valer davant el rector de Sant Joan i de Sant Just. Uh-huh. És interessant, sí. I pel que fa al segle XIX i XX, clar, hi ha un procés de molta transformació, de molt canvi, perquè hi ha tot un procés de secularització que coneixem tots, perquè hem passat per una època en el segle XX que és la guerra civil i el franquisme, que és una època també uh-huh. molt destacada, en la qual el franquisme i les lleis franquistes tenien, i l'Església tenia un paper molt concret en aquest cas, i la parròquia i els parroquians, la feligresia, va caminant i també va fent el que pot, com si diguéssim, no? I llavors arriba el Vaticà II, que el Vaticà II és una eclosió, és una transformació molt important i que introdueix molts canvis que crea molta il·lusió i que se n'ha anat, evolucionant en el llarg del temps, però l'Església ara està en un procés d'un sínode per impulsar una altra vegada, no? A partir també dels principis del Vaticà II, per impulsar de nou l'Església i modernitzar-la, no? Que ara surten moltes notícies del Papa, uh-huh. que per cert nosaltres vam anar a Roma a buscar una butlla de la fundació de la parròquia, que no vam trobar, que no va trobar la Mariluz. Bueno, estàvem juntes. Estàvem juntes, sí. I, en canvi, el dia que es va fer la celebració dels 500 anys, al final van posar un vídeo i era el Papa que estaven allà felicitant. Està en el llibre. Sí. Uh-huh. En un QR. Exactament. Uh-huh. Està el missatge del Papa. Molt bé. En el llibre. Uh-huh. Sí, sí. Fantàstic. Doncs escolteu, més que recomanat aquest llibre, La parròquia de Sant Llorenç de Sant Feliu de Llobregat, 500 anys d'història, i molt agraïts de que hagueu vingut aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu a explicar-nos, a fer-nos 5 cèntims, perquè són 5 segles d'història i més, vull dir que impossible resumir-ho en tan poc temps, ja prou mèrit té resumir-ho en aquestes pàgines. Josep Maria Domingo, rector de la parròquia, moltes gràcies. Gràcies. Permets afegir... Sí, i tant, sí, sí. No, només dos apunts que es poden desenvolupar, però un és que hi ha la història mateixa de la parròquia, com tot fet humà, però té un nivell, diguéssim, visible, investigable, documents, fets, i després hi ha la història invisible, que en dic, que això només ho sap cadascú, a cada generació, diguéssim, el que seria el nivell interior, perquè la parròquia, bàsicament, també és això, fonamentalment, la comunitat dels creients. La història de fe surt perquè surten devocions, pràctiques, predicació, però hi ha una aventura, podríem dir, personal i comunitària de cada època, que això és el que en dic la història. El riu, és com els rius. Uh-huh. Hi ha l'aigua visible, hi ha el subalbi, no? El nivell profund, que, bé, això d'una banda, i que quan fem aquesta història també estem contents i agraïts per això d'una banda. I l'altra cosa que volia subratllar, per mi un gran valor del llibre, és justament aquesta paraula que ara es fa servir molt, de la participació coral, no? de molta gent diversa, com una coral que ajunta veus diverses. Els col·laboradors són persones diverses, de pensament polític, de pensament personal, davant de la religió, cadascú és cadascú, la seva formació, però hem treballat junts, inclús hem treballat junts fent, signant d'acord aquest llibre, persones que potser en alguns dels episodis del llibre 80, 100 anys enrere haurien estat en posicions diverses, uh-huh. confrontades, i en canvi s'ha produït aquest no un simple pacte de resignació, de va, fem-ho, sinó una actitud positiva de signem junts una història que és la de tots. I per mi això és un valor grandíssim. Molt bé. Perdona, però jo crec que ell és un dels que ha fet possible... Tots. Tots. Sí. Però tu has sabut molt bé equilibrar en moments concrets, opinions diferents i compaginar-les, i jo crec que has estat un gran artífice de fer això. Amb vosaltres, sí. Bueno, hem fet un bon equip. Però vull dir que content. Tu has sabut en un moment concret, ha estat hàbil i prudent i conduir-lo molt bé.
Doncs hem de deixar aquí, Marilu Retuerta, Carme Sanmartí, gràcies per la feina feta, i recordem que aquest llibre ja està disponible i que es pot comprar. Sí, sí. O sigui que ja el podeu buscar a les llibreries perquè el trobareu. Sí, sí, està a les dues més importants. I si hi ha altres... I per tot el Baix Llobregat, perquè aquest llibre ha de córrer molt, com el riu. Sí. Fantàstic. Doncs escolteu, que vagi molt bé. Moltes gràcies a la vostra feina.